havia esperança. Cap mena d'esperança. Ni per tu ni per mi. Ho hem d'admetre. El nen és mort. Mort, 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 mort. No! Calla! No, però com se t'acut? Com se m'acut? Però si no se m'acut res. És el que va passar. Va passar, no? És el que és. Volia recuperar la teva pedra. Ens estàvem fent un petó, no ens vam adonar que passava a l'altra banda de la barana. Vols que continuï? Esclar que vull que continuïs. No havia viscut cap moment com aquell en tota ma puta vida, com aquell cap. I llavors vaig sortir... Va cridar, vam córrer i va caure. No ho diguis, això ni en broma. Va caure! Què et passa? A mi? Què et passa? Estic desesperada. Desesperada? No tenir cap mena d'esperança és estar desesperada. Ho estic, com tu. Tant com tu. El nen és viu. El vaig poder atrapar a temps, no va caure. És viu! Calla. La pitjor situació de la seva vida i també de la nostra. Sí, la pitjor. No n'hi pot haver cap de pitjor. Però vaja, el psicòleg què ha dit? Que no hem de patir gens. Gens. Ho ha dit o no ho ha dit? Quin psicòleg? Hauria pogut passar, no, només de pensar-hi, però no va passar. No? De manera que torna a ficar la roba a l'armari. Les bromes macabres no m'agraden!